Diversos reis de l'Orient es van unir per invasar Sodoma i Gomorra. Van saquejar la ciutat, arrossegant riqueses i persones. Enmig d'aquella guerra, el nebot d'Abram, Lot, va ser pres com a captiu. Quan Abram va sentir la notícia, va conduir 380 homes en persecució. En una nit fosca, Abram va atacar amb els seus guerrers. L'enemic estava confós i dispers. Déu va donar a Abram una victòria increïble. Abram va redimir Lot, la seva família, totes les seves possessions i la seva gent. Quan Abram va tornar, va ser rebut pel rei de Salem, Melquisedec, el sacerdot. I va portar pa i vi, i va beneir Abram. Lloat sigui Déu, sobirà del cel i de la terra. Abram va donar a Melquisedec un desè dels bodins. Abram lloava Déu, qui li havia donat la victòria. Abram, no tinguis por. Jo soc el teu escut, la teva gran recompensa. La història d'Abraham quiz. Quants de persones va portar Abram amb el quan va anar a rescatar Lot? La resposta correcta és número 3, 308 persones. Qui va trobar Abram després de la guerra? La resposta correcta és número 2, Melquisedec. Després que Abram va guanyar la guerra, quant va donar a Déu? La resposta correcta és dècimes. Come to Hello Christian, hear the stories of the Bible, sing.